se va passar enseguida als serveis jurídics per a veure què és el que se feia i, evidentment, se va passar tot i sa demanda a Catastre. Per què? Pues perquè esta sentència que fem referència, el que té que fer primer Catastre és unificar a nivell de tota Espanya. Per què? Perquè les lleis urbanístiques de les diferents comunitats autònomes no totes tenen la mateixa caracterització i qualificació dels terrenys.